La nova llei de racionalització dels règims locals posa en perill serveis municipals com aquest. És l'escola Bressol Marta Mata de Canovelles i, segons la nova normativa, no forma part de les competències locals. Tot i això, aquest any la Diputació de Barcelona torna a oferir subvenció per finançar part dels seus costos. Per continuar mantenint aquest i altres serveis municipals, Canovelles ha demanat 545.000 euros a les línies previstes en el catàleg de serveis de la Diputació. La subvenció se concreta en projectes que ja estan en marxa i que no se poden aturar. Podem parlar pues, de projectes educatius per a poder dinamitzar l'associació de pares o per poder donar ajuts i beques als estudiants de les nostres escoles. A banda de l'educació, Canovelles preveu així continuar amb les actuacions que ja s'estan fent també en joventut, esport, salut, cultura, gent gran i serveis socials. El suport econòmic en aquest últim àmbit ha augmentat. Sí que és cert que n'hi ha algunes subvencions, diríem que són excepcionals, que són subvencions d'urgència, que sobretot està destinada a la part de serveis socials per poder atendre aquelles famílies que en aquest moment estan passant per moments difícils. Una part d'aquest mig milió d'euros es destinarà també a fer estudis sobre Canovelles que permetran fer un diagnòstic abans de tirar endavant futurs projectes.